se recuperen les tres potes fonamentals dels serveis socials. La primera, augment efectiu del personal. Eh, N'hi ha un increment en el projecte de pressupostos de 2017 de més del 62% eh, que suposarà la recuperació de serveis socials municipals i suposarà la entrada de personal que reforci els serveis socials municipals val? per a una atenció de proximitat. Se reforcen els equips municipals. 2: S'han pressupostat per a 2017 més de 40 milions, que suposa un increment del 3% i que és molt important per a la renda, que considera la renda com un dret subjectiu i seguir sent un crèdit ampliable. Encara que n'hi hagi 40,6 milions en el pressupost, si en fan falta més, n'hi haurà més. I tres, recuperem els programes que van més enllà de la mera inserció laboral. Situem a la persona en el centre i valorem les seues necessitats.